dia a tots i a totes. Jo, a part de la vicepresidenta de la Diputació i responsable de l'àrea de Medi Ambient i de Sostenibilitat, tinc que dir-vos que soc filla de l'Horta. Soc de Bonrepòs i Mirambell, el que significa estar al costat, filla de llauradors i llauradores, neta de llauradors i llauradores i llauradora perquè estic treballant la terra que em va deixar el meu pare. Aleshores crec que era la persona adequada per estar avui així parlant de l'Horta. En primer lloc vull donar-vos l'enhorabona al Levante Mercantil Valenciano per haver fet aquests foros, per aquests foros d'economia comarcal, especialment avui així a Port de l'Horta per a tractar de la nostra Horta, de l'Horta de València. I també vull mostrar el meu agraïment per donar-me l'oportunitat, moltes gràcies, donar-me l'oportunitat d'estar així amb vosaltres, perquè a part de vicepresidenta jo sabeu que tota la gent que estem a la Diputació som regidors o regidores o alcaldes d'algun poble. Jo soc regidora de Bonrepòs i Mirambell, durant molts anys he estat la regidora d'Agricultura i Medi Ambient i la veritat és que soc representant del Consell Agrari Municipal des de fa molts anys, així que me sent molt vinculada i molt responsable del present i del futur de la nostra terra. Vull començar dient que evidentment l'origen i l'existència i la supervivència de l'Horta, d'aquest magnífic i extraordinari espai que ja tots hem nomenat, que a més envolta la ciutat de València, està intrínsecament lligada als llauradors i a les llauradores, com no podia ser d'una altra manera. I per tant, la seva rendibilitat econòmica és imprescindible. És imprescindible que els llauradors i les llauradores puguin viure dignament de la terra. Crec que tots i totes, institucions, organitzacions agràries, estem en deute amb els llauradors i les llauradores i crec que seria l'hora que treballàrem junts i juntes per a fer-ho possible. Si l'Horta no és rendible, si els llauradors i les llauradores no poden viure dignament de la terra, d'aquelles persones que dia a dia la treballen, l'Horta acabarà desapareixent. Això és una realitat i és una amenaça que tenim ahir. I pot semblar molt contundent, però és el que pense i crec que avui així en aquest fòrum és on cal expressar-ho i on cal començar a prendre decisions, crec, importants i valentes per tal de fer possible que això siga així. És per això que els principals esforços de tots els organismes de totes les institucions han de tindre l'objectiu fonamental de millorar les circumstàncies econòmiques actuals que pateixen els nostres agricultors i les nostres agricultores. No pot ser que les persones que produeixen les fruites, les verdures de l'Horta tinguin pèrdues o que guanyen una misèria, mentre que veuen que la major part dels beneficis els emporten els intermediaris. Calen uns preus justos, però uns preus justos de veritat. Recentment, el Consell de l'Horta varen recolzar un manifest de preus justos elaborat per totes les organitzacions agràries del País Valencià que diu literalment: les administracions tenen capacitat legal i responsabilitat per facilitar l'accés al consum de proximitat, aprovar etiquetatges identificatius i afavorir la venda directa, promoció de mercats municipals, venda a domicili, mercats agroalimentaris i fires de productes de temporada, promoure la compra pública amb criteris de sostenibilitat ambiental i social i vigilar l'aplicació de la llei de millora de la cadena alimentària. També tenim constància que des del Centre Mundial de l'Alimentació Sostenible, el CEMAS, s'està treballant en l'elaboració de nous plecs de clàusules administratives i tècniques per a fer possible que els menjadors dels centres educatius i sanitaris públics de l'àrea metropolitana de València el producte de proximitat i de qualitat tinga prioritat en els menús. Així que algunes cosetes estem fent, encara que pensem que no és suficient i cal fer moltes més coses, però algunes cosetes estan fent. La segona qüestió que volia també posar així damunt de la taula en aquest fòrum és que és constant l'amenaça que la pressió urbanística ha suposat per a l'Horta. Jo crec que els que ja tenim una edat sabem el que hem patit així a les comarques de l'Horta de València, tant a l'Horta Nord com a l'Horta Sud, per tal de preservar la nostra terra. Crec que a l'Horta Nord ho hem aconseguit un poc més que a l'Horta Sud, que malauradament es veuen envoltats dels calestris, de camins, carreteres, de trens, i la veritat és que ho patim més que nosaltres, però així també hem patit molt l'amenaça. És un tema que dècades enrere ens ha fet patir moltíssim. De fet, jo mateixa vaig començar en moviments socials per la defensa del territori, oposant-nos, per exemple, al tercer cinturó de ronda, que era la circunvalació de València que passava per marxa del barranc del Carraixet i desfeia gran part de l'horta productiva de la nostra comarca. En aquest sentit, durant la legislatura del 2015 al 2019, el govern del Botànic va donar un pas fonamental per ordenar els usos, protegir i dinamitzar el territori de l'Horta de València. Va aprovar el Pla d'Acció Territorial de l'Horta i la Llei de l'Horta, creant el Consell de l'Horta.
crec que és un fet pel qual hem d'estar molt contents, ens hem de felicitar totes i tots, perquè va ser fonamental tindre aquest marc legislatiu que donarà cos a una reivindicació històrica de la societat valenciana. El PAT de l'Horta contempla la protecció de més de 11.000 hectàrees de sòl agrícola i la recuperació de 250 hectàrees de l'Horta de més de 100.000 edificacions tradicionals. Vull dir, és important el pas que es va donar en aquest moment. I s'ha desclassificat més de 15 milions de metres quadrats de sòl urbanitzable en pobles com el Puig, Albalà dels Sorells, Alboraya, València Capital, Torrent, Catarroja, Bonrepòs i Mirambell, no sé si el Almàssera també, en molts pobles vam aconseguir tornar a fer la classificació del sòl com a urbà, d'urbanitzable a agrícola, però tingueu en compte que això significa el que he dit abans, que és absolutament necessari que insistim en que és importantíssim protegir el sòl, que el sòl sigui agrícola, però el sòl agrícola ha de ser rendible. Si no és rendible, els llauradors i les llauradores no poden viure dignament de la terra i acabaran abandonant-la i tampoc volen tindre els camps abandonats. Per això dic que malgrat tot això, tota aquesta protecció de l'horta que és fonamental i crec que és un motiu de felicitat per a nosaltres, encara tenim molta feina a fer. En la gent de l'horta tenim ferramentes potents que hem de saber aprofitar-les al màxim. Una d'elles, com és fonamental, és el que ja us he dit, el Consell de l'Horta. Tot i que la Diputació de València no tenim competències en matèria d'agricultura, tenim competències en matèria de medi ambient i sostenibilitat, però no d'agricultura, sí que hem volgut participar i formar-ne part del Consell de l'Horta, i jo mateixa i Amparo Ors, l'alcaldessa de Montcada, formem part com a representants de la Diputació de València del mateix, perquè entenem que és importantíssim que també col·laborem econòmicament per tal que el Consell de l'Horta pugui dur endavant accions que reivindiquen i que vagin en defensa del camp valencià. El primer cas que vull posar en marxa és que el Pla de Desenvolupament Agrari de l'Horta de València és important, és un document que s'ha de dur endavant de la mà dels sindicats agraris, com no podia ser d'una altra manera. Entenem que aquest pla de desenvolupament agrari són els sindicats agraris els majors protagonistes i per tant la resta d'administracions haurem de col·laborar, però sempre de la mà dels sindicats agraris. També és fonamental la creació d'una marca de qualitat que identifiqui el producte de l'horta i que la reconega com un valor afegit que és el que té. Poder vendre un producte de l'horta no és el mateix que un producte de qualsevol altra zona del món, i sabem que s'està treballant en això, però és important ja ficar-ho en marxa el més aviat possible. Un altre repte és aconseguir que la societat valenciana reconega la feina dels llauradors i de les llauradores, no només com a productors d'aliments, sinó també com a agents mediambientals que mantenen el pulmó verd al voltant del cap i casal. En una àrea metropolitana on habitem 1,5 milió de persones, vull dir que no és cap broma, i entenem que mantindre aquest pulmó verd, i més en aquesta situació, com ha dit Laura, d'emergència climàtica en la que estem vivint, que no és cap broma, mantindre verda la nostra horta, mantindre-la viva, és molt important. Evidentment, aquest reconeixement als llauradors i a les llauradores del seu treball i del seu esforç s'ha de reflectir en una compensació econòmica de la manera que siga, encara que siga a manera de subvenció, però és imprescindible que els llauradors puguen mantindre, que reconeguen aquesta tasca que fan, perquè tenim que reconèixer la doble tasca, la de productors d'aliments i la de salvaguarda del medi rural, mantenint aquest pulmó verd al voltant de la nostra ciutat en aquest context en el que estem vivint. Cal dir que posar en funcionament plenament del Consell de l'Horta ha estat és realment que s'està costant, més de que ens haguera agradat. També tinguem en compte que aquests anys de pandèmia han sigut molt complicats per a tots i totes, no és una excusa realment, però sí que és cert que ha dificultat la marxa ordinària millor de lo que haurà sigut el Consell de l'Horta, però tenim claríssim que al llarg d'aquesta legislatura, abans que s'acabe, jo espero i desitge, i així és la voluntat de tots i de totes, que estiga treballant al 100%. I sí que és cert que estem ja treballant i fent coses com és dotar-lo de personal tècnic i administratiu. Entre les administracions que en formem part del Consell de l'Horta estem treballant en això per a crear la relació de llocs de treball de les persones que han de treballar en el Consell de l'Horta. Evidentment, ahir ens trobem en els problemes de la llei d'estabilitat pressupostària, però estem intentant ficar-ho en marxa. També tenim un conveni amb Aersa per a la guarderia i la vigilància dels camps, importantíssim. Sabem que els llauradors i les llauradores pateixen constantment els robatoris en el camp, els camps estan a l'aire lliure i tampoc seria bonic que tots els camps estigueren ballats, evidentment, però sí que és necessària aquesta guarderia i aquesta vigilància dels camps. La mecanització també de les comportes de les sèquies mares. Malauradament, moltes vegades els nostres llauradors i llauradores tenen cada vegada més edat
i crec que també necessiten que de vegades les noves tecnologies d'alguna manera, encara que siga a poc puguen entrar també, així també en la mecanització de les comportes de les equismares podríem entrar ahí. La creació de la marca de qualitat del producte de l'horta, com ja he anomenat, també estem treballant en això. I jo vull ser optimista i vull llançar un missatge d'optimisme i pensar que al llarg del que queda de legislatura això estarà tot a ple rendiment. També vull destacar la posada en marxa, i això també em fa especial il·lusió, del curs en l'any 2020-2021 d'un nou cicle de grau mitjà de tècnic de producció agroecològica a l'IES de la Garrigosa Asia Meliana, que era, la veritat, un desficaci que així a la nostra comarca, on tenim la major concentració de llauradors i llauradores en terra protegida, no tinguérem aquest ensenyament. I dins del sistema públic educatiu entenien que era important, és una oferta de formació per exercir la professió de llaurador i llauradora. Pensem que també és important que els nostres joves tinguin clar que poden formar-se per a poder ser llauradors i llauradores, encara que no siguin propietaris de la terra, poden aprendre l'ofici de llaurador i llauradora i poder també treballar en terres arrendades, i aquesta oferta formativa és molt important, crec que cal anar augmentant-la, així que vull donar les gràcies a les persones que sé que algunes d'elles les conegueu tots i totes, varen tindre la voluntat de que aquest cicle es ficara en marxa i ho han fet possible i estan fent possible que estiguem formant a joves per tal de poder tindre l'ofici de llaurador i llauradora. L'horta no té només aquests valors que ja vos he dit, ne té molts altres, i sé que en les taules que aneu a tractar ara després parlaré d'això, però sabem que el valor patrimonial i principal de l'horta, la seva activitat principal és la producció d'aliments, però també és molt evident que cal reinventar-se, cal també traure-li aquells valors que també tenen i potenciar altres aspectes, com són, per exemple, el turístic, el gastronòmic, el cultural, el patrimonial i el lúdic. L'horta té un potencial enorme i un potencial fenomenal i fonamental de tots aquests valors que complementen i enriqueixen el nostre territori. De fet, ja hi ha molts exemples, estic segura que després les persones que faran, jo crec que és l'última taula, parlaran d'això, però només com a exemple, des de fa diversos anys, des de Turisme Carraixet, ja hi veig a Noelia, que ha sigut una de les principals impulsores d'aquest projecte, en diré dos dels projectes que crec que estan agafant una rellevància, com és el Menjar Meliana, una iniciativa que l'Ajuntament de Meliana posa també en valor dins del Turisme Carraixet i fica en valor el valor gastronòmic que té la nostra horta, la col·laboració dels restaurants del poble de Meliana. I després una altra de les idees molt bonica que estem ficant en marxa des dels pobles de l'horta, que són molts del Banc Carraixet i altres que s'han adherit al projecte de Turisme Carraixet, és el Festival Miradors de l'Horta, que crec que haureu vist al llarg d'unes setmanes, com els nostres camps, els nostres pobles es converteixen en autèntics aparadors artístics. I crec que és també important ficar-ho en valor, és una iniciativa molt bonica que, si no conegueu, us convide a que, jo crec que sol ser per el mes de setembre, no, Noelia? Conegueu la pròxima edició, que no tardarà molt. Ja per acabar, només vull desitjar-vos que aquestes jornades, aquest fòrum, siga molt profitós, que les dues taules redones programades sobre la situació del present i el futur de l'horta ens inviten a reflexionar, ens conviden també a agafar-se molt en sèrio quina és la situació que tenim, perquè no n'hi ha res millor que debatre per entendre molt millor, entre tots i totes, quin és el present i la realitat que ens toca viure, i sobretot per després prendre les decisions més encertades. Crec que és important que prenguem decisions per saber que necessitem fer de l'horta un lloc millor per a viure i perquè les persones que treballen la terra tinguin unes condicions laborals i econòmiques justes. Això és imprescindible, insistisc. Si els llauradors i les llauradores no poden viure dignament de la terra, estem perduts. I és la nostra responsabilitat fer que aquest meravellós espai agrari, aquest meravellós espai paisatgístic que ha perdurat al llarg dels segles, que ha estat fruit del treball incansable de generacions i generacions que vam rebre dels nostres avantpassats, és imprescindible que puguem transmetre-lo a les generacions futures revitalitzat i en òptimes condicions. I en això crec que estem, i recordem que l'horta és vida, però l'horta serà vida sempre que l'horta tinga futur. Moltíssimes gràcies a tots i a totes i que tingueu un bon dia.